Organitzem festes. Jornades esportives. Així doncs, per què els sadorninencs i sadorninenques no poden ser actius en la gestió política i econòmica de la vila? Modifiquem el reglament orgànic municipal per permetre una intervenció directa d'entitats i ciutadans als plens municipals. Utilitzem el referèndum com a eina per a la presa de decisions importants al municipi. Creem taules de participació on polítics, tècnics i associacions treballin per resoldre problemes relatius a l'habitatge, la pobresa o el treball. Decidim entre tots com gestionar els recursos públics. El pressupost municipal és la principal eina de funcionament de l'Ajuntament i de la vila. Tots hi tenim molt a dir. Impulsem la creació del Consell de la Vila i l'Assemblea Municipal Oberta com a espais principals de decisió i gestió política. El ple municipal només coordinaria l'activitat ordinària de l'Ajuntament. La participació en la presa de decisions quedaria garantida. El Consell de la Vila el formarien polítics, entitats, assemblees de barri i ciutadans. I a l'Assemblea Municipal Oberta, tots els sadorninencs i sadorninenques tindrien la mateixa veu. Per fomentar les polítiques de participació, capgirem Sant Sadurní.